de l'àmbit de la Unitat Popular, amb els que hem compartit lluites i els que intentarem donar veu si arribem al Parlament a partir del dia 25. Bé, ja per acabar, Frederic, has parlat d'un procés llarg. Per què, després d'un procés de tant de debat, no s'ha pactat amb ningú? Cable, dona'm el cable. Doncs bé, una mica des dels principis ideològics de la CUP, nosaltres ens definim com a independentistes i d'esquerres. I un lema dels que s'està utilitzant bastant freqüentment per aquesta campanya és el ho volem tot. Per nosaltres és tan important esdevenir un estat independent com avançar cap a la justícia social i defensar els drets socials per tothom. No volem un simple canvi de bandera, volem garantir-ho tot. Per tant, des de la nostra perspectiva independentista i d'esquerres, creiem que això no quedava recollit en cap de les altres opcions que es presenten al Parlament ni cap dels partits que actualment tenen representació. I el fet de que ens presentem sols, doncs sí, ens presentem sols, però ens presentem com a alternativa d'esquerres, perquè l'alternativa d'esquerres aglutina els moviments socials i els moviments populars amb els quals compartim les lluites. D'acord, moltes gràcies, Frederic. Doncs donem per iniciat el programa de ràdio La CUP al Parlament. Som els somiadors que creiem en les realitats possibles i estem convençudes que l'utopia és l'únic motor de la transformació i del canvi. Som els que no acceptem la submissió ni la renúncia que ens imposen, aquelles i aquells els que les seves polítiques i notícies no ens espanten, les que hem perdut la por fins i tot a tenir por. Som les que ens enfrontem per